Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquestes imatges. On hi ha? Quantes plantes! Hi ha un munt i de molts tipus! La veritat és que, tret que estiguem en el desert, mirem on mirem! Gairebé sempre estem envoltats de plantes. Tots sabem que les plantes són éssers vius que neixen, creixen, es reprodueixen i moren. I que, a més, moltes d'elles són precioses! Oh! Hi ha tantes plantes i tan diferents que avui aprendrem a classificar-les segons la seva grandària i el tipus de tija que tinguin. Sabeu el que és la tija, no? Mireu, les plantes es divideixen en arrel, que creix cap avall, cap al centre de la terra, tija, que creix cap amunt i dona suport a la planta, i després les fulles. Doncs bé, segons la tija i la seva grandària, les plantes es divideixen en arbres, arbustos i herbes. Els arbres pertanyen a la categoria de les plantes llenyoses, perquè amb el seu tronc es pot fer llenya. Sí, per fer foc a les xemeneies. Tenen una tija dura, alta i gruixuda que es diu tronc. Les branques surten a la part alta i allà neixen les fulles. Els arbres solen ser de gran tamany, com aquest pi, que li serveix de casa i de rebost aquest picot. I també aquests esquirols. Aquestes àguiles i amb molts més animals. A nosaltres ens serveixen per moltes coses, com per protegir-nos del sol amb la seva ombra als dies calorosos. Els arbustos també són plantes llenyoses. Com podeu veure a les imatges, són més baixos que els arbres i tenen diversos troncs durs. Les branques creixen molt a prop del sol i són de grandària mitjana. A mi hi ha un arbust que m'encanta, perquè dona una fruita boníssima! El gerd! Ah! I també l'arbust que dona els tomàquets cherry! Que bons! I els rosers, perquè m'encanta com fan olor les roses. Les herbes tenen una tija no llenyosa, fina i flexible. I són de color verd. Són les plantes més baixetes, més petites. Una de les herbes més famoses és la margarida, que a mi m'encanta, i aquesta abella també. Una altra herba famosíssima és el trèvol, perquè, segons la llegenda, si trobes un trèvol de 4 fulles, tindràs bona sort. Encara que nosaltres, a Happy Learning, creiem que la sort es troba sent curiós, estudiant i aprenent moltes coses. Així que ja sabeu! Adéu, amic! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.